Hem de fer justícia per la pobresa universal que no tothom té per viure i tampoc tenen per menjar. Això és un problema i a la vegada una injustícia que mai s'acaba i que la fam està fatal. Això és un problema mundial. Per això tots hem d'ajudar. Oh. I si tots posem un gra d'arròs, aquest problema podrà fugir. El món podrà estar més tranquil. Hi ha una organització que es diu Mans Mercedàries i van pel món col·laborant, van pel món fent moltes salvades, ajudant a la gent necessitada. És la millor on ell, no hi ha ningú com ell. David Junior! Adri, pues claro que sí! Ari, la única xica! Janito BCR, que haurà el curri! Ja està, ciao!